I a nit, milers de persones van viure la nit dels museus a la comunitat. És una iniciativa que va començar a França l'any 2005 i a la qual s'han sumat més de 40 països. Una forma diferent de viure l'art i, a més, de manera gratuïta. Podria ser un dia qualsevol, en canvi es tracta d'una nit molt especial. Els museus han obert les seues portes en un horari poc habitual que reuneix centenars de visitants que han vist en esta iniciativa una alternativa a la rutina. És una alternativa diferent a un sábado típico, de centros comerciales y es diferente. L'ampliació de l'horari ha suposat per a molts l'oportunitat de visitar-los, cosa que sovint per qüestions de feina no poden fer. És una oportunitat venir a estas hores. Durante el día tenemos muchas cosas que hacer y mejor que no hacer solo un día al año, sino pues fines de semana, por ejemplo, que yo creo que habría una oportunidad para que mucha gente hiciera otras cosas distintas de solo ir al cine o a cenar. Es un poco raro porque siempre, casi siempre vengo de día, pero... Una jornada per a totes les edats i per a tots els gustos, de les peces i els espais del Museu de la Ceràmica a l'art urbà del Movim amb una disciplina on no hi ha pinzells, el tape art. El tape art és l'art de les cintes, és agafar cintes normals que s'utilitzen per a altres coses i fer art en elles. Una mirada diferent de l'art i la cultura.